Són moltes les persones que han volgut donar suport a aquesta festa reivindicativa d'avui. No totes hi han pogut ser, o hi són. Han donat suport de maneres molt i molt diverses. Ens fa especial il·lusió rebre aquí a l'escenari a una d'aquestes persones. Vostès el coneixen perquè els acompanya des de la pantalla TV3 també des de fa molts anys. Per tant, rebem un convidat especial. A un convidat molt especial, Albert Om. Bona tarda, gràcies per ser aquí. Seré molt breu, només volia dir una cosa, que fa 5 anys vaig tenir la sort de presentar un programa especial per celebrar els 25 anys de TV3. Va ser una nit de l'11 de setembre, vam començar a les 10, vam acabar a 3:15 a la matinada, em sembla que ens vam passar una mica, va ser com una mitja marató, i molts dels que sou avui aquí també hi éreu allà aquell dia treballant o veu aparèixer en algun moment en aquell programa. Suposo que ningú dels que érem allà en aquella festa dels 25 anys, podíem pensar que quan fes 30 anys de TV3 s'hauria d'organitzar una festa com aquesta. Aquella vegada, per celebrar els 25 anys, es va deixar clar una vegada més que TV3 és essencial per Catalunya. Catalunya sense TV3 no es pot explicar. Avui el que queda clar és una altra cosa, que TV3 també és molt important per nosaltres. És molt important per nosaltres. Jo diria per dues coses. Per una, TV3 no és només una empresa. I aquesta festa d'avui tampoc és només una festa per defensar uns llocs de treball. Avui aquí el que es defensa també és una vinculació afectiva i emocional que tenim tots amb TV3 i que jo no l'he vist enlloc més. Enlloc més he vist la vinculació emocional i afectiva i que fa possible una festa com aquesta. Es defensa també un orgull, l'orgull que tenim de formar part d'una de les millors televisions d'Europa. Aquest és l'orgull que tenim tots. I l'orgull, si em permeteu, i amb això acabo, l'orgull d'haver-nos format nosaltres també en aquesta cadena. Hi ha molt talent audiovisual, moltíssim, que sense la plataforma de TV3 no hauria pogut surar. Parlo de realitzadors, de regidors, de productors, parlo de gent que dona la cara, absolutament tots sense aquesta plataforma no hauríem pogut destacar. Per tots ells i sobretot per la gent que ha organitzat aquesta festa, moltíssimes gràcies a tots. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Per com em mires. Per com somriuen els teus ulls. Per com em parlen. Per com em parlen. Mirades petites. Grans. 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 Crítiques sinceres. Tinc ganes de veure't. Veure la teva mirada. Veure la teva mirada honesta. Fidel. Serena. Emocionada. Solidària. Rebel. Rebel. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Perquè em fas feliç. I vull dir-t'ho mirant els ulls. Per tants anys donant de suport. Cada dia. Cada dia. Cada dia. Matí, tarda i nit. Tinc ganes de veure't. Tinc ganes de veure't. Perquè hem compartit moltes emocions. Perquè hem compartit moltes emocions. Sentiments. Rialles. Plors. I alegries. Ets part de la meva vida i... Tinc ganes de veure't. Ets part de la meva vida. I tinc ganes de veure't.